conscient de qui era i de la responsabilitat que tenia com a president del nostre país. En la vetlla del Consell de Guerra, el dia 13 d'octubre, va escriure el seu testament i el va cloure dient: a tots els que m'han agraviat perdono, i a tots els que hagi pogut agraviar demano perdó. Si he de morir, moriré serenament. No queda en mi ni l'ombra d'un rancor. Donaré gràcies a Déu que m'hagi procurat una mort tan bella pels ideals. Ell l'ha volgut, aquest destí, i li dec encara la gratitud d'aquesta placidesa i serenitat que m'omple en pensar en la mort, que veig atensar-se sense temor. La meva petitesa no podia esperar una fi més digna. Per Catalunya i el que representa de pau, justícia i amor. El capità Ramon de Colobí, que va ser el seu defensor... Per sobre d'aquest castell, que ja no serà mai més el presidi de l'esclavitud i de la mort. Montjuïc ha estat alliberat i és nostre. Ciutadans, visca Catalunya, visca la llibertat i visca la república. Aquests desigs no es van complir. Aquest acte té avui un significat especial després de la sentència del Tribunal Constitucional, que va menysprear la nostra identitat nacional i amb ella els nostres símbols.